Segur que ho has escoltat alguna vegada. Jo prenc homeopatia perquè és una medicina natural. Ai, la mare del Tano! Dir que la homeopatia és una medicina natural és confondre els ous amb els cargols. No tenen res a veure. T'ho expliquem? Al Radical Lliure. Primer anem a veure què s'entén per això de medicina natural, també coneguda com a medicina tradicional. Segurament et venen al cap imatges de flascons plens de floretes, infusions, pastilles fetes a base d'herbetes triturades, però sobretot que no hi ha la indústria farmacèutica al darrere. Aquest tipus de tractaments naturals es basen única i exclusivament en l'experiència pràctica i l'observació transmeses de generació en generació. No hi ha ciència al darrere, no hi ha experimentació basada en el mètode científic, no hi ha assajos clínics. Significa això que ha de ser dolenta o que no ha de funcionar? No tindria per què. Per exemple, si et trobes malament de la panxa, segurament algú a casa teva et prepararà una camamila. Això és pura medicina natural i tradicional, coneixement que s'ha generat amb la pràctica i que ha passat de generació en generació, d'avis a nets. Nen, pren-te la camamila que et sentarà molt bé, sí o no? I segurament la camamila et farà sentir millor, si l'únic que tens és una indigestió perquè t'has posat de croquetes fins al capdamunt. Si la medicina tradicional te la prens com un complement al que et diuen des del teu centre de salut públic, no hi haurà cap problema. El problema ve quan es substitueix una cosa per l'altra. I és comprensible que hi hagi moments de desesperació. A vegades tenim una al·lèrgia que no marxa mai, una eczema que no deixa de picar, un mal a les articulacions o als músculs que des de la sanitat pública no ens aconsegueixen treure. I això desespera i ens pot fer anar a buscar solucions alternatives o miraculoses. Aquí hi ha un gran perill, perquè hi ha una gran quantitat d'estafadors que aprofitaran la nostra desesperació per treure'n profit. Que la pela és la pela i hi ha gent molt dolenta pel món. I és aquí on entra la homeopatia, que es presenta a si mateixa com la gran solució per curar tots els mals que la medicina moderna no està podent solucionar. Te la podràs prendre en el format que vulguis, en xarop, en gel, en pastilla, en les boletes aquestes petitonetes que són dolcetes. Jo me n'he pres quan era petit. Ai, que era maco. Doncs la meva mare em donava aquestes boletes d'homeopatia amb tota la bona intenció per intentar tractar-me unes diarrees ocasionals que jo tenia. A mi aquestes boletes m'encantaven. Per això, quan no em veien, m'agafava tot el pot i apa, cap a dintre. Per sort no em podien fer cap mal, perquè aquestes boletes l'únic que porten és una miqueta de sucre. I això no ho dic jo, que ho diuen els propis homeòpates. Si prenem, per exemple, el medicament homeopàtic Diaralia, que serveix per tractar les diarrees ocasionals agudes, i llegim el seu prospecte, veurem que conté 3 principis actius, 3 substàncies. Quedem-nos només amb la primera, com a exemple, que diu que és 1 mil·ligram d'Arsenicum album 9CH. Això què vol dir? Perquè sona bastant malament. Doncs resulta que l'Arsenicum album és triòxid d'arsènic, que en dosis elevades pot provocar diarrees, entre moltes altres coses. I aquest és el principi bàsic de la homeopatia, que diu que per guarir-te d'algun mal, com ara la diarrea, has de prendre alguna substància que provoqui aquest mateix mal. En aquest cas, el triòxid d'arsènic. El que passa és que te l'has de prendre molt diluïda. La teoria no té fissures. Què podria sortir malament? I el millor de tot és que pots fer servir qualsevol cosa. Pots utilitzar el TNT per tractar la tos convulsiva. Pots utilitzar fragments del mur de Berlí per tractar la sensació d'opressió, l'estrès, l'ansietat. Pots fins i tot utilitzar la llum de la lluna per tractar la bogeria. I és que sempre s'ha dit que les persones que estan boges són unes llunàtiques. Però tranqui, que Diaralia no et farà res, ni bo ni dolent, perquè no només ens hem de fixar en el producte en si, en aquest cas en l'arsènic. També ens hem de fixar en la seva concentració, que és 9CH. I què significa això de 9CH? Doncs els homeòpates ens ho aclareixen. CH significa centesimal Hanehnshan.
Mira, això d'aquí, pronuncia-t'ho tu, vale? Un CH vol dir que hem de dissoldre 1 gram de la substància en 99 grams d'aigua. Per què 99? No ho sabem, però anem a veure què significa. Aquí tinc 1 gram d'arsenicum album, que l'haig de dissoldre en 99 grams d'aigua per tenir una dilució CH, una dilució centesimal, com li diguin des de la homeopatia, d'acord? Quan jo tinc aquesta dilució feta, per fer un 2CH haig de prendre d'aquí 1 gram, que ho he aproximat a 1 mil·lilitre, ja em perdonareu. I prenc aquest gram i el poso en 99 grams d'aigua. Ja tinc 2 CHs i continuo. I finalment, a l'últim gram, en l'últim got, que ens dona 9 CHs. I ara, d'aquí, haig de prendre 1 mil·ligram, i aquest mil·ligram és el que posarem a la pastilla. Aquí tenim arsenicum album 9CH. La quantitat d'arsènic a la pastilla homeopàtica és de 0,0000000000000000001 grams. El triòxid d'arsènic s'ha fet servir en el passat com un remei per tractar la sífilis, perquè com a verí que és, en concentracions reduïdes era capaç de matar el bacteri sense fer-li gaire mal al pacient. S'utilitzaven 0,3 grams de triòxid d'arsènic per persona. O sigui que 0,3 grams, fàrmac. 0,0000000000000000001 grams! Pots comptar el que et farà? Res. Així doncs, recapitulem. La medicina natural o tradicional és una medicina que no ha estat comprovada per la ciència, però al cap i a la fi fa servir molècules, fa servir la química que produeixen els éssers vius per tractar certes dolències. En canvi, a la homeopatia, i això ho diuen els propis homeòpates, no hi ha química, no hi ha principis actius, no hi ha una experiència basada en l'observació que s'ha passat de generació en generació durant anys com passa amb la medicina natural o tradicional. No, l'únic que hi ha són unes pastilletes que a ells els hi surten molt baratetes perquè no porten absolutament res i a tu et surten ben cares. Boiron, l'empresa que comercialitza Diaralia, només amb el negoci que té a Espanya i a França, factura cada any uns 400 milions d'euros de benefici. No està malament. I bé, si tu em dius, és que a mi em funciona i te la vols prendre, no hi ha problema. No et farà ni bé ni mal. Però sobretot, no deixis de fer cas al teu metge, perquè la nostra sanitat pública, encara que a vegades no funcioni tan bé com hauria, sí que cura i sí que salva vides.